Ara ja entrarem en les virtuts. La virtut del 9 és aquesta. És una persona que realment sap escoltar, que entén tots els punts de vista, que deixa parlar els altres, que no interfereix, que busca harmonia. És una persona molt proactiva, perquè hi ha tip 1, que té de bo. Doncs és una persona íntegra, moralment íntegra. Una persona noble. De fet, tu els hi veus en els uns que en el fons són gent noble. O sigui, pots comprovar. El que passa és que són insuportables. Com ho som tots quan estem descentrats, tots. La tip 1, com a bon visceral, control que les coses es facin ben fetes, que no hi hagi corrupció, això els rebenta. Per cert, això és molt típic dels viscerals. El tema de la injustícia no el porten bé, perquè de petits no van ser vistos i la injustícia no la suporten. Però bé, l'1 és integritat moral, però no rigidesa. No neuròticament començar a controlar, controlen, els viscerals controlen, si seus bé, si no seus bé, jo què sé, si hauries d'haver fet millor el sopar del que ho has fet, perquè el primer plat no estava prou fet, i per què? O sigui, corregeixen. Això és la neura de l'1, quan està neuròtic. Però quan no està neuròtic, la seva virtut és precisament, voler fer les coses ben fetes sense ser un plom, i sense ser invasiu, sense ser superb, supèrbia. Aquí ja veieu clarament, perquè això és clau, la relació que té entre l'essència i la neurosi, la desviació. Aquesta neurosi anirà en funció de l'essència que tens. És una desviació de l'essència. Bé, hem vist la integritat moral. Orgull, eneatip 2. L'eneatip 2, emocional, és et serveixo, et dono perquè m'estimis. És a dir, al fons és la idea de l'amor té un preu, que vol dir falta d'autoestima. Vol dir, no m'estimaràs per qui soc. He de treballar-m'ho i per tant t'he d'ajudar perquè tu m'estimis. Perquè si no t'ajudo no m'estimaràs. Aquí no hi ha amor incondicional. L'amor no és gratis. Això ho considera ell neuròticament. I per tant, quan jo t'ajudo, i veus els altres com són, en canvi jo t'ajudo, jo sí que estic per tu, i estima'm. Compra l'amor. No és gratuït, compra l'amor. Però ai de tu que no li donis les gràcies, ai de tu que no li agraeixis, perquè aleshores li surt l'orgull. L'orgull del 2 no és res més que ell se sent neuròticament abundant per estar en disposició de donar tota l'estona. Perquè si se sentís, com aquests d'aquí baix, en carència, no podria estar en disposició de donar tota l'estona, perquè la idea és, tu necessites, jo no. Jo ja estic ple, jo vaig sobradíssim. Fixeu-vos com és una adaptació de la psique del criu, aquest sentir-se orgullós, falsament orgullós, perquè tot ve, com dic, d'una falta d'autoestima. Però la psique es va adaptar a sentir-se orgullós perquè és l'única manera, sentint-me abundant, de ser capaç de donar sense parar. Neuròticament. Perquè jo no necessito res. Jo vaig sobrat. I d'aquí ve l'orgull del 2. Per tant, quina és la virtut del 2? La humilitat. La humilitat, clar. És a dir, et dono no perquè jo em senti sobrat i que jo no necessito res i tu sí. I així em donaràs amor. No, home, no, això és neuròtic. Això és l'ego. Això és el que va aprendre el criu de petit, que va dir, com sempre, tornem a quan som petits, només m'estimaran els papes si sóc servicial. Perquè si no sóc servicial, llavors ja no m'estimen. I el criu va quedar enganxat amb això. I de gran segueix igual. Sempre servint. Us posaria exemples molt descarats d'això, de natius descentrats, d'experiències que he tingut últimament, que dius, hòstia, portes el 2 aquí. Per tant, la virtut del 2 és ser capaç, efectivament, de donar amor i de servir a l'altre sense esperar res a canvi. Humilitat. Humilitat, que és el contrari, com sempre, de la passió, que és el defecte. Això és el defecte.
Ja veieu que l'enneagrama va de contraris, de pols oposats. Això no és el que som. Això és un teatre, això és una màscara que portem i que s'anomena caràcter o la personalitat. Quan és al revés. Persona, en grec, vol dir màscara. Que vol dir, quan diem, aquest té aquesta personalitat, és el que no és. És la màscara de l'ego que s'ha posat.